atenció ara a esta proesa que a partir de demà intentaran fer realitat 7 atletes alacantins. Correran des d'Alacant fins a Madrid en 7 dies per a participar el diumenge 28 en la Marató de la Capital. Tot un repte amb una finalitat solitària. Últim entrenament per als 7 atletes alacantins que demà comencen una aventura inusual. Un ultrafonso solidari des d'Alacant fins a Madrid. Un repte esportiu, però també personal. Lo primero y fundamental es la superación de uno mismo, el respeto por los demás. Lo más duro va a ser la convivencia entre los 7, la acumulación de cansancio. I és que són 65 quilòmetres al dia, vora 460 en total, als quals s'ha d'afegir la Marató de Madrid, en què també participaran. Lo que pense que millor que tenim que fer és, quan arribem al final de cada etapa, intentar recuperar-nos lo millor possible. Demà la eixida és a Crevillent, i el que recapten entre empreses i col·laboradors serà destinat a entitats benèfiques.